Hola, què tal? Som Laia i el Zolbac i avui us portem un tutorial de El Shikoku, un joc de l'Eloi Pujades i l'Amèlia Sales, publicat per l'editorial Guerra de Mitos del Pac Gallego, i ara us explicarem les característiques. És de 3 a 8 jugadors, dura aproximadament uns 30 minuts i a partir de 8 anys, és a dir, que hi pot jugar tota la família, perquè de veritat és un joc molt senzill. Anem a la càmera de dalt. Anem a veure la I càmera. veiem què porta. Molt simplon, senzillot, però bueno, està molt ben fet. 33 passes, sí, 33 esglaons, Sí? les 33 caselles que es fan servir durant el joc. Ui, se'ns ha sortit de la bossa. Sí. No passa res. No passa. Ningú havia Llavors, fet, ningú havia portem fet. una bossa amb uns meeples. En total n'hi ha 16, 2 de cada color, per tant 8 jugadors, lògic. Sí? I unes cartes que aquí els hi diuen que és la baralla de mantres. Exacte. La baralla de mantres, que són unes cartes que contenen uns nombres del 1 al número 33, o sigui, aquí, i a part del nombre del 1 al 33, cada carta té un determinat nombre de xancletes. Aquestes típiques xancletes d'estil japonès. De monjo, bueno, de vestit Del tradicional vestit japonès. tradicional. A part tenim unes cartes on veiem la xuleta que ens fa el que seria el resum de la ronda, per si anem perduts i tal, que ens ho explica, i unes cartes per recordar-nos de quin color és cada jugador. Exacte, que són les cartes de peregrí. Sí, correcte. Llavors, què es fa servir bàsicament? Aquestes de mantra i els meeples. Per l'exemple que us ensenyarem, farem 5 jugadors. Exacte. Farem un exemple amb 5 jugadors, doncs llavors triem 5 jugadors, el gris, per exemple, el blau i el verd, no? Va. I aquest d'aquí els apartarem. Dels meeples, cada jugador ficarà un meeple als peus de l'escala. Aquí. Ja t'ajudo. No, que hi ha dos verds. Com t'agrada tant el verd, te'n vas directe, I llavors... I la resta se'l queden els jugadors. La resta de moment se'l queda cada jugador, però no els pararem gaire de vista perquè els fotrem ja directament al taulell de joc. Vale, tenim els meeples allà ja preparats per començar a pujar les escales del temple. Repartirem 3 cartes a cada jugador. Bueno, anem a fer un exemple, simulem, repartim 3 cartes, cada jugador tindrà les seves 3 cartes. Sí. I fotrem aquí el mazo de... o sigui, la baralla de... De descans. No de descans, és la baralla de... Bueno, per jugar, de mantres. Primer de tot, el que ficarem sí que serà una... Per determinar l'ordre, com comencem a jugar, Ficarem 5 cartes i anirem ficant de manera aleatòria, un jugador a sobre. És igual d'això, ja després ordenarem. I com ho ordenarem? Doncs bàsicament per número. Fiquem els números en l'ordre que han sortit, en l'ordre que tocaria. Aquí. I ara mateix ja ha quedat determinat l'ordre de joc. Vale? Veieu el 6, el 12, el 18, el 23 i el 32. Com a jugar? Doncs ara cada jugador... A veure, per començar, l'objectiu del joc es tracta de no quedar ni al primer ni l'últim, guanyant Ni al mig. Ni al mig, guanyant el segon i el penúltim. Perquè als budistes no els agraden gaire les coses extremes. Doncs això, mentre no quedeu ni al primer ni a l'últim, guanyareu la Ni al mig. Ni al mig, guanyareu. Has de quedar... O sigui, si vols guanyar el joc, has de quedar o segon o penúltim. Exacte. Segon... segon en qualsevol cas, segon. Exacte. Perquè en partides de 3 i 4 jugadors Sempre guanya el que queda segon. Exacte. Com es determina el que queda segon? Doncs quan anem pujant i tal, anem jugant, veureu aquí dalt. Anireu pujant els glaons. El primer meeple que arribi el primer ninotet que arribi aquí dalt, tanca la partida. I segons com estigueu a l'escala, Segons com col·locats, el que estigui més a prop del final, però sense d'això, serà el segon. I, evidentment, el que estigui més enrere, sense ser l'últim, serà el penúltim. important, si compartiu el glaó, si hi ha dos meeples en el mateix esglaó,
comparteixen posició. És a dir, en aquest cas, el groc i el gris quedarien segons. El vermell, perquè no es veia. Vale. També m'he anat a triar el groc. Els millors colors. Sí. El gris i el vermell, per exemple, quedarien segons i guanyarien els dos la partida. Sí. I el blau també, que està aquí abandonat. Però bueno, ja estem avançant més del compte. Però ens estem avançant. Anem a veure com fa la ronda. Com es fa la ronda? Anem al principi. Com es juga una ronda? Doncs ja hem determinat l'ordre de joc. I és l'ordre en què el jugador tirarà la seva carta. Llavors, els jugadors miraran la seva baralla, i quin número m'interessa treure? Tindreu aquí 3 cartes amb xancletes i nombres. M'interessa moure'm, no m'interessa moure'm. Bueno, però això tampoc és que depengui 100% de tu, però bueno. Tirem una mica més cap amunt. Ara veureu que clar, interessa al jugador, o sigui, interessa, quan més jugadors hi hagi, més dinàmic és el joc, perquè menys probabilitats hi ha de que sapigueu quina carta et pot tirar. Sí, ara farem un exemple aleatori, però penseu que cadascú tindrà la seva mà. Jo ho agafaré tot de la mateixa baralla per no liar-nos aquí a fer... Sí. Però tenim 10 minuts, no més. Tenim molt poc temps. Llavors, primer, començaríem, imaginem que el jugador verd tira el 29 i col·loques el mípel a sobre del número 29. Exacte. El jugador vermell agafa i tirarà el 3. Doncs agafareu el vermell i el col·locareu aquí a sobre del número 3. El blau. El blau ha tirat un 7. Doncs aneu ordenant les cartes, sobretot en el nombre que toca. Sí. El groc tira un 30. Sí. I el gris tira un 10. Doncs bueno, veieu que queden ordenades d'això. Aquesta primera fila se'n va a la baralla i es col·loquen aquests. I ara, ojo aquí que ve un d'això. El segon i el penúltim es treuen de la fila i es mouen els que es queden. Només es mouen, o sigui, els que estan a la segona i a la quarta posició no es mouen. A la penúltima posició. A la penúltima posició no es mouen. Llavors mouríem aquests jugadors. Com es mouen? Tantes xancletes com digui la carta. Pues llavors el vermell es mouria 5, el groc es mouria 6, en aquest cas, i el gris es mouria 1. I aquests dos no es mouen. Llavors, es tornen aquí. Llavors, es tornarien a ficar d'això. A l'últim l'enviarem al final. Llavors, correm totes les fitxes. I aquest que ha sigut el primer, diguem-ho així, ara passa a ser l'últim en triar la posició. Quin avantatge té ser l'últim? Doncs que podràs tirar una carta i decidir-te si et mous o no, si pots, clar. Veient les cartes que han tirat els companys. Tot el que han tirat la resta. Llavors, si a tu t'interessa moure't, doncs potser dius... Bueno, sempre que tinguis les cartes. Sempre que tinguis les cartes, òbviament. Si a tu t'interessa moure't, doncs et mouràs i dius, calla, que em puc posar entre aquest i aquest i no moure. I, bueno, ja està. A la mecànica de joc és així, de simple. Llavors aniríem tirant les cartes, aniríem pujant els raons. Tiraríem una altra ronda. I aniríem posant. Pues el blau ha anat aquí. Mira, és que quasi han sortit per ordre, saps? Sí, espera, aquestes dos sí que s'han de canviar. Aquestes anirien un altre cop a la baralla de mantra. I aquí, el blau ara mateix sí que mouria 3. Sí. El groc es mouria 3 més, el vermell es mouria 4 i aquests no es mourien. Tornaríem a passar el primer cap al final i així es aniria desenvolupant tota la ronda successivament fins el que hem explicat, que un de vosaltres arribés aquí al final quan li toqui moure's i determinaríem el guanyador dient qui ha quedat segon i qui ha quedat penúltim. Exacte. I això és Shikoku. I això és el Shikoku. És un joc molt ràpid, molt divertit. I una mecànica molt xula. El disseny és espectacular perquè amb molt pocs elements, o sigui, amb els dibuixos, amb com està dissenyat el joc, és molt intuïtiu. Doncs això és el Shikoku, esperem que us hagi agradat i fins una altra. Moltes gràcies per la vostra atenció. Adeu!